Fòvia 2011-2012 Queca, et fotré un corral! Hola, paius! Aquí estic a la pobla recuperant-me de la meva lesió i fent un corral per la Queca! Ei! Hey. Sí, home! Aquí dins viurà Tatí i la Guenya! Jo viu una casa en tele! Escolta'm, les ovelles no viuen en cases, viuen en corrals! Clar, i els futbolistes viuen en mansions, no en masies! No, de et, et queixes més que el Mourinho. Avui presentem un programa amb els millors gags de la temporada. Ah, sí? I com es diu? Cracòvia 2011-2012. Oh! S'hi han matat amb el Tito! Com tot siga igual de bo! Escolte'm, et fotré el dit a l'ull com el Mourinho amb el Tito, eh? I tu no tens perpelles! No, no, no... Orden en la sala, por favor. Expediente 1507-2011, altercado entre el técnico del Real Madrid, José Mourinho, y el segundo entrenador del Fútbol Club Barcelona, Kiko Vilanova. <laughs> Perdón, eh, Sito Vilanova. Bien. Eh, para defender a las partes he decidido traer a dos periodistas imparciales para que nos den sus versiones de lo ocurrido. Tenemos a Tomás Guas. ¡Ala Madrid! Madrid! ¡Villanato! ¡Ojorato! Y a Jordi Grau. ¡Boti, boti, boti! ¡Merengue un kilo boti! Por favor, por favor, un poco de orden. Eh, veamos qué alegaciones nos traen, por favor. Señoría, traigo este vídeo donde se puede apreciar claramente cómo Pito Vilanova ataca con su ojo al dedo de Morillo mientras Mou huye preso del pánico y recibe un sopapo terrible. ¡Pito a Guantánamo! ¡Hombre! ¡Ojorato carísimo! A Malvenia, això és intolerable. Intolerable l'exercici de manipulació, una vegada més, de la central lechera. I ara ho demostraré. Vegin com el malvat Mourinho no només li fica un dit avui, sinó també un peu. I en Tito, que és tan bona persona, quan en Mou marxa, li deu un burri sobre el cap i li treu. Vale. Necesito el relato de alguien que fue testigo directo del incidente. Que entre... El hombre del bigote. Por favor, por favor, silencio en la sala. Eh, explícanos qué ve usted, por favor. Yo estaba així, sin hacer res y... I... De sobte... Por favor. Pero ¿qué más? Por favor, Caballeros, por favor. Caballeros, por favor, algo así, Haga algo. Por favor. Orden, orden. Por favor. Por favor, por favor, por favor, por favor caballeros. Por... Orden en la sala, por favor. Bueno, bueno, creo que la sentencia está clarísima. Este tribunal resuelve sancionar con 40 partidos de inhabilitación al hombre del bigote. Es usted un cenizo. ¿Yo? Oiga, señor juez. Eu não tenho culpa que a gente se <laughs> Olá, sou Cristiano Ronaldo. Sou rico, sou guapo e sou um grande jogador. Este anúncio é para pedir vosra ajuda. No mundo há muita gente como eu que sofre. E a culpa de sofrimento su é a envidia. Cada ano a envidia afeta mais de 5 mil milhões de pessoas que não são ricos e guapos como nós. E cada dia que passa é mais contagiosa que eu. Y miles de ricos y guapos tengamos la oportunidad de dejar de sufrir. Depende de ti. Por eso, si eres feo y barato, asúmelo. No me silbes, tonto. Si me tienes envidia, simplemente di no. Tú puedes evitarlo barato. Bueno, chicos. El partido de ayer es agua pasada. Ahora hay que prestar atención al choque del jueves contra el Getafe. Vamos a ver, la alineación es la siguiente: Cristian Álvarez, Raúl Rodríguez, Víctor Álvarez, Javi López, Javi Márquez, Cristian Gómez, Álvaro Vázquez. Eh... Javi López. Javi López, Javi Márquez, Cristian Álvarez, jugadores del español. Son muy buenos, pero de, de momento no me usaban los seguidores del español y no todos. Sí, dime. No sé, mister. hay una cosa que no me queda muy clara. ¿Yo por dónde voy? Bueno, pues tú, por el medio, con Javi Gómez y Álvaro López. Eh, Javi Márquez. Sí, dime, Javi Márquez. Pero bueno, no hace falta que me digan los nombres porque <laughs> ya me los sé. No, digo que es Javi Márquez, no Javi Gómez. ¿Y Álvaro Vázquez? Bueno, entonces Javi Gómez, ¿quién es? Es que no tenemos ninguno, mister. Bueno, pues habría que ficharlo. Eh, entonces tú, Álvaro... No, yo soy Javi. Eh, Álvarez. Decidme, mister. López, Márquez, Gómez, López, Vázquez, Álvarez, Pérez, Gómez. Gómez, López López. Vázquez Rodríguez Vázquez López, Vázquez López, López, Rodríguez Vázquez. <laughs> López y Vázquez, Gómez. Este es el típico caso de confusión de personalidad. Ya te digo, ya me ha confundido con tres personalidades distintas, tío. Bueno, está claramente diagnosticado en el Tratado Gómez, de la Inconsciencia Gómez, del Yo en Estados Superestructurales Gómez. del doctor Vladimir Ramírez. Diez. Eh, eh, Fernández. Gómez. Sí, diga Presi. ¿Cómo? ¿Que, que, que el Barça nos ofrece uno de sus jugadores a precio de saldo y de quién se trata. Y ni está Piqué, Messi, Xavi, Hernández, ni hablar. Está peor de lo que pensaba. Tothom es pregunta a qui va dedicar aquest gol. Per esbrinar-ho, haurem de retrocedir uns quants dies. Me llamo Leo, eh, en català. Eh, me llama Sesesu. I en Cracòvia me llama Kaisesí. I antes solia marcar gole. Tranquil, noi, penso que aquí te t'entenem tots, eh? Jo vaig passar una ratxa sense marcar. 11. 11 minutos? Pero eso es poquísimo, es buenísimo. No, 11 partidos. 11 partidos? Pero yo solo llevo 3 partidos. O, oh, solamente, solamente. Es comienza el 6 y, y mírame a mí, 15 partidos. ¿Quins? ¡Eso es un desastre! Deixeu-me-la a mi, jo sé com solucionar això. És molt dur no marcar per la gent que estem acostumats a marcar hat-tricks. Però si tu només vas fer hat-trick a Goteborg! Perquè no vam jugar més vegades contra el Goteborg, si no hagués marcat un hat-trick cada vegada. Els tenia pres a la mesura. Entonces, ¿qué, qué tengo que hacer? Mira, mira, l'única manera de, de tornar a marcar és unir-te als nostres partidillos. Mira, mira, el centre Ronald Koeman, l'Audro premata... Sal... Oh, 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 no vas. Oi! Eh, però si no hi ha portero! No, és es que em tocava posar-m'hi a mi, però m'ha fotut mandra. Leo, estàs en crisi. Honesta amb nosaltres i tornaràs a sentir la joia de marcar un gol. No! Estan equivocados, jo no estoy en crisi. Volveré a marcar en partida oficial. Com en la selecció argentina, que vas estar dos anys i mig sense marcar. Eh, Ahir le donat. Leo, per solucionar un problema, primer has d'acceptar detectar que tens un problema. No! Marcaré el pròxim sábado i les dedicaré un gol. A vostè, a vostè i a vostè. Pobre això, no encerta ni on és la porta. Julio, vés a buscar la pilota. Allà no, Julio, no. On està la pilota? I així va ser com li va dedicar el gol als tres companys que van ajudar-lo a superar la crisi. ¡¿Pero qué crisis, hombre?! ¡Si solo fueron tres partidos sin marcar! ¡Boludo! Prego, Joan Maria Pou, questa és la seva abitazione. Però què fai fa, aquí? Aquesta és la meva habitació. A veure... Ho veu? JMP, Joaquim Maria Puyal. No, no, perdona, JMP, Joan Maria Pou. Hi ha d'haver una confusió. Em sap greu, però només hi ha una habitació reservada a nom de JMP. <laughs> com? Això és intolerable. Exigeixo ara mateix que facin fora aquest senyor. Perdona, però això no és com la lliga, eh? Que entreu a tot arreu i nosaltres ens quedem fora. Nosaltres aquí ens hi quedem. Nois, passeu! Però... Però qui és tota aquesta gent? Són els meus companys de retransmissió. Els porto a tot arreu. És broma, Pou. No és broma, Pujal. És broma, Pou. No és broma, Pujal. És broma, Pou. No és broma, Pujal. És broma, Pou. No, no és broma. Em respallo més, i més, i més, i més, i més, i més, i més, Quim! Deixa'ns passar, va! Ah, esclar! Ja voleu jubilar-me! Us faig nosa, ombra, enveja i gelosia, perquè jo vaig cantar el gol de Koeman a Wembley, la cua de vaca de Romario contra el Real Madrid, aquell gol de Codro! A un entrenament, aquell, urrut i t'estimo, urrut i t'estimo, i tantes i tantes tardes de glòria a l'estadi. Bona nit, Pou. Bona nit, Pujol. <tots> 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 Pot ser que el Pujal estigui roncant? Pot ser, Pou. <tots> <tots> Por Dios, Esto es mucho más de lo que yo había pedido. Parada, pero ¿qué haces aquí? Hombre, la reserva lo pone bien claro. JMP, José Manuel Parada. Esta es mi habitación. Pero si os queréis quedar, Ricura. Bueno, ¿Y ahora qué? Somos el Rey de Seguridad del conseller José María Palagri. Tenía reservada que este Eh, Prego, eh, si puedo enseñar si es el actor José María Pou, Juan Manuel de Prada, jean marie de Pichi Alonso? Apa. Apa! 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 Per aquí no passo! Apa! Àngel Pichi Alonso! No JMP! Uh, no, JMP. Jo mateix, Pichi.